Bàsicament, el meu TFG doncs, planteja una nova forma de percebre la música, que és a partir de les dents. No? I jo crec que és com el que més li dona com força al meu projecte, que és com una cosa completament innovadora, no? Escoltar música a partir de les dents. Mm-hmm. Clar, perquè la cosa va de sentir música no per l'orella, sinó mastegant alguna cosa, no? Clavant, i a través de la vibració t'arriba al cervell, per així dir-ho, no? Exactament, es diu la tecnologia emprada, es diu conducció òssia, i aquesta, doncs, la gràcia que té és que la gent que té problemes conductius a l'hora de, bueno, parlar de sordesa, és que poden arribar a escoltar la música també com una persona oient. I, bueno, per la gent que no sàpiga què és la part conductiva, és que si tens un problema, doncs, al timpà o a la cadena d'ossets, per exemple, doncs podries arribar a escoltar. Ah, fantàstic. En aquest sentit és un projecte que, més que oferir un producte més per consumir, té una finalitat com social, no? Perquè donar accés a algú que no pot a la música és un dels regalos més bonics, no? En aquest sentit, hi ha alguna manera d'evolucionar-lo? Què estàs fent ara? O estàs treballant per portar-lo endavant? O treballant amb algú? Com, o estàs descansant després de la feinada? Que... Pues justament, bueno, sí que estic descansant ara, concretament, però sí que he mirat amb Elisa Manprent, amb persones que entenen del sector, i sí que he rebut un feedback molt bo, conforme pues, sí que veuen un desenvolupament molt més enllà del que he fet fins ara, i que igual es podria implementar, no? Ah, que bé, que bé. Al carrer, sí, sí. Molt bé, i així a nivell de feina, estàs amb un altre projecte, treballant o fent alguna cosa? Sí, justament estic a una empresa que es dediquen precisament a evolucionar en el camp del sector de la tecnologia versus l'humà, no? I com es pot com millorar, no?, aquesta relació que tenim amb la tecnologia. Ah, molt bé, fantàstic. I així per una recent titulada de disseny d'interacció que surt al carrer, per dir-ho així, com veus el teu futur i el futur en general del disseny? Jo crec que justament, no és per dir-ho, però com he fet interacció, doncs crec que és el sector que ara mateix està més creixent, no? Quan vaig entrar a la uni, interacció era bastant desconegut, però a poc les empreses cada cop volen més perfils com el nostre, i crec que està evolucionant cap a un món molt més interactiu en general. I igual que fa 20 anys doncs, hi havia coses que ens semblaven impossibles i ho hem aconseguit gràcies a la tecnologia, doncs jo crec que tot arribarà a la interacció amb la tecnologia. Clar, perquè suposo que imagino que la gent que no en sap o que està molt allunyada del tema, quan dius interacció pensa molt en jocs, però en canvi projectes com el teu ens parlen d'una altra manera, no?, d'entendre tota aquesta tecnologia, molt més el servei de l'empatia. Clar, clar, de l'empatia, sí, sí, és molt més enllà que simplement quedar-te, no, amb pues això, una interacció d'un videojoc o qualsevol cosa més simple, entre cometes. Molt bé, perquè si hagués així de, no sé, d'explicar els temes que tu com a dissenyadora et preocupen, t'interessen, amb els que treballes, així un nivell més teòric o més social, quins serien? Quina és la teva agenda, d'alguna manera? Pues com, bueno, com has dit abans, l'empatia. L'empatia perquè crec que sense l'empatia no anem a cap lloc, i poder arribar a més gent que no quedar-nos a la zona de confort on sempre estem dissenyant com dissenyadors, pues poder arribar, no, a fer coses per persones que igual no estem... no les tenim properes, però que al final són la societat i nosaltres estem en la societat. Molt bé, escolta, doncs, si et sembla, ja et deixo tranquil·la, gràcies tant per el teu projecte, que ja ho saps, però ho dic ara, ha sigut un gustasso, dels millors que he pogut així com tutoritzar de prop, i res, molt bon estiu i a passar-s'ho superbé. Igualment. Vale. Adéu.